Hola, em dic Jennifer, sóc mig catalana i mig americana i practico el forestering. Fa 5 anys, la meva parella i jo vam decidir deixar el nostre entorn del Vallès Occidental per adentrar-nos a l'aventura de venir a viure al Segrià, ja que ens agradava molt i ens atreia molt aquest entorn rural per poder disfrutar d'activitats que no disfrutàvem antigament, com cuidar del nostre hort, tenir les nostres gallines i gaudir d'aquest espectacular entorn natural i la qualitat de vida que ens ofereix el Segrià. Passa't al forestering, el Segrià, qualitat de vida.